Som aquí a Pravo, d'aquí a Diagonal, al Show Cooking, on estem a la segona jornada de promoció del tomàquet de la zona de l'Espai Agrari de la Tordera, que és una acció que reivindica el producte de qualitat, el producte de proximitat i que és el futur de tota una manera de fer i de tota una manera de viure, de cuidar el nostre paisatge. D'aquesta manera, afavorint el producte de proximitat de la nostra terra i donar a conèixer als clients tot el producte i tota la riquesa que n'hi ha al nostre territori. El tomàquet de la Conca de la Tordera té una característica important, que és que nosaltres reguem amb aigua una mica salada. Això li dona al tomàquet un gust espectacular. Fer un postre amb tomàquet oriental, amb cheesecake, ja m'ha conquistat, la veritat. A mi m'agrada molt perquè són iniciatives que sempre tracten els productes de la nostra terra.